I les interfícies que té aquest Forti? Mira, i el port de l'interfàs web està canviat al 443 perquè no sigui el predeterminat a l'hora dels atacs de força bruta que poden arribar per bots i de més que no ho detectin de manera en principi. A Jesuïtes del Clot oferim els nous cursos d'especialització que ofereix el Ministeri. En concret oferim els de ciberseguretat en tecnologies de la informació i intel·ligència artificial i Big Data. És força similar a com són els graus tant mitjà com superior. S'augmenta molt la pràctica. Quasi tota l'estona estem tocant codi, fent pràctiques de ciberseguretat, cosa que no únicament fomenta l'aprenentatge, sinó que també t'ajuda a passar-t'ho, diguem-ne, millor a l'aula. Sí, el Clot el que fa una combinació perfecta en el tema d'horari, tant poder estudiar i poder treballar al mateix temps. A més, utilitzem diversos tipus de recursos reals que trobaran en el món de l'empresa. Treballaran, en el cas del màster d'IA, en clústers reals en grans companyies i en el cas de ciberseguretat en sistemes de tallafocs, switchos i sistemes de ciberseguretat de la indústria de sistemes i xarxes. Vale, ¿sabes qué máscara tienen las de marketing? 255, 255, 255, acabado en 224. Vale, está bien. Cada objectiu és com un repte, perquè hem d'anar superant-nos dia a dia, ja aplicant-lo directament cap a la nostra pròpia empresa, d'on treballo, a més del propi centre. Entonces el comando para hacerlo es este de aquí que pone... Aquí está este que pone en iPad, en iPad /bin/snow. Vale, claro, es que ya entiendo por qué la nos fallaba, porque no habíamos puesto eso. Claro. És un món tan ampli que es pot implementar en tantes coses en la informàtica que això t'ajuda molt, no únicament a tenir la base que potser aconsegueix amb el grau superior, sinó a tenir aquest plus. Els estudiants poden obtenir certificacions i diplomes acreditatius de companyies de renom, com poden ser les de Fortinet, Cisco, AWS. No només tenen el títol oficial, sinó que tenen altres títols que complementen perfectament el seu currículum. I et pot ajudar a desmarcar-te una miqueta dels altres que tenen un grau superior i ja està, i dir, mira, jo tinc aquest grau superior però també tinc la ciberseguretat, per tant puc anar per els dos camins i també complementar-ho tot i tirar endavant i ressaltar més en el mercat laboral. Un aplauso, por favor.